El turisme durant els mesos de juliol i agost s'estabilitza a la comarca i manté les bones dades positives dels últims anys. Segons Turisme Garrotxa, la temporada d'estiu ha finalitzat amb un 71% d'ocupació, dades que per a l'ENS són difícils de mantenir en un termini llarg de 60 dies. Ha estat una molt bona temporada d'estiu, una bona temporada d'estiu, una temporada doncs, que s'ha tenint dintre la normalitat del que ja preveiem. Benvinguts a les notícies. Els càmpings són els allotjaments amb una ocupació més alta, superant el 92% durant el període, i les cases rurals amb un 85% de reserves. Coneguem la resta de notícies destacades del dia. L'Ajuntament de Castellfollit vol emprendre l'adequació de la zona esportiva. L'any vinent espera millorar l'aparcament de la piscina. Aquests dies el consistori ha reasfaltat tres carrers del municipi. Un any més, el Servei d'Urgències de l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa habilitarà un punt d'assistència mèdica al centre d'Olot durant les quatre nits de festes d'altura. L'objectiu és poder tractar aquestes persones que ho necessitin per evitar saturar el centre hospitalari. L'hoquei Olot es troba en plena pretemporada. Ahir van jugar el primer partit amistós davant la seva afició contra un rival de nivell, el Vic d'Hoquei Lliga. Els de Jordi Costa van perdre per 1-4, però van mostrar traces del joc ofensiu que poden aplicar durant el curs oficial. La comarca ha tancat la temporada turística d'estiu amb bones dades, segons Turisme Garrotxa. El juliol i l'agost hi ha hagut una ocupació d'un 71% als allotjaments. Per tipologies, han destacat els càmpings, amb un 90% d'ocupació mitjana. Els indrets naturals i urbans més especials de la Garrotxa han viscut de forma sostinguda bons registres de visitants durant l'estiu. És el que considera Turisme Garrotxa veient les dades d'ocupació dels allotjaments. Durant els mesos de juliol i agost, els establiments han aconseguit ocupar el 71% de la seva oferta. Quan estem parlant d'ocupacions de dos mesos sencers, sempre l'ocupació és molt més baixa, perquè sempre hi ha entrades, hi ha sortides, és més complicat doncs, mantenir unes dades de 90% d'ocupació durant dos mesos. És pràcticament, tècnicament, molt, molt difícil. Quan estem parlant d'un 71% d'ocupació sostingut durant dos mesos, podem dir doncs, que les dades doncs, són bones i que, per tant, podem valorar positivament l'estiu aquí a la Garrotxa. Les dades són gairebé plenes en el cas dels càmpings, que acostumen a sumar bons registres en aquest període, amb un 92% d'ocupació aquest estiu. Les cases rurals han arribat al 85%, mentre que els apartaments turístics han sumat un 83%. Per l'ENS, l'evolució turística de l'estiu ha seguit la tendència de la demarcació. El turista que visita la comarca acostuma a venir en família i molts d'ells venen atrets pel senderisme. S'engloba dintre de les dades d'ocupació que hem tingut a les comarques gironines, que també, doncs, també és la referència més pròxima que tenim i que per tant també és una mica on ens hem d'emmirallar a veure com va evolucionar. I per tant l'evolució ha sigut molt similar de l'entorn que tenim. El turista que visita la comarca acostuma a venir en família i molts d'ells venen atrets pel senderisme. L'Ajuntament de Castellfollit de la Roca vol emprendre l'adequació de la zona esportiva. L'any vinent espera millorar l'aparcament de la piscina. Aquests dies el consistori ha reasfaltat tres carrers del municipi. Aquest és un dels tres carrers que s'ha asfaltat a Castellfollit de la Roca. Una de les actuacions de millora que ha dut a terme l'Ajuntament al municipi durant la temporada d'estiu. El que hem fet és asfaltar el tros que faltava del carrer Germanes Illa i del carrer Canigó, que eren dos dels carrers més deteriorats del poble. Recordem que fa molts anys que no havíem pogut asfaltar carrers ni fer cap inversió, i un dels altres carrers que estava molt deteriorat i que diàriament l'usen tots els escolars que van a les escoles i a la piscina, al servei de piscina, era el carrer de Vella d'Olot, que estava molt, molt deteriorat. S'ha aprofitat també per posar una canalització de recollida d'aigües també per preveure en un futur l'adequació de l'aparcament de la piscina i ha deixar-ho preparat. L'obra, que s'ha pogut realitzar gràcies al suport de la Diputació de Girona, ha tingut un cost d'aproximadament 36.000 euros. Preveiem de cara a l'any 2020 de poder dedicar més pressupost a inversió i a via pública. De cares a l'any vinent, l'Ajuntament espera fer les obres d'adequació de l'àrea de l'aparcament de la piscina, una de les zones que encara queden per asfaltar i una de les més utilitzades del municipi. I l'equip de govern de l'Ajuntament de Sant Joan les Fonts ha creat un grup de WhatsApp. A través d'aquesta eina, els ciutadans podran rebre informació sobre els esdeveniments, actes o incidències.
L'Ajuntament de Sant Joan les Fonts posa a disposició de la gent del poble un canal de WhatsApp per comunicar-se amb l'Ajuntament i també amb la gent del poble entre si. És un canal unidireccional on l'objectiu no és transmetre incidències, sinó que es basa en informar els ciutadans de diversos temes. Els mètodes per formar-ne part és molt senzill, seguint els passos que s'han de seguir. És molt senzill inscriure's a aquest canal de WhatsApp, tots sabem com funciona, tots participem, hi ha diferents grups de WhatsApp. És simplement connectar-se doncs, o entrar al número 621-241-458 sol·licitant doncs, voler formar part d'aquest canal i un cop et donen les instruccions, seguir-les molt bé al peu de la lletra. Cal donar d'alta doncs, com a contacte a l'Ajuntament per poder-hi participar. L'agenda del poble sobre les activitats que es duran a terme també seran enviades via WhatsApp, ja que l'objectiu prioritari és enviar informació de la manera més àgil possible. Un any més, el Servei d'Urgències de l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa habilitarà un punt d'assistència mèdica al centre d'Olot durant les 4 nits de festes d'altura. L'objectiu és poder tractar aquelles persones que ho necessiten i no saturar d'aquesta manera el centre hospitalari. Per tercer any consecutiu, durant les festes d'altura d'Olot, s'habilitarà un punt d'assistència sanitària. Estarà situat a la Carbonera i l'objectiu de l'acció és evitar la saturació a la sala d'espera d'urgències, que malauradament prou està. Aleshores, evidentment, com més gent de fora ve, hi ha més demanda assistencial també genera des de la perspectiva sanitària. A part d'això, per bé que les festes no són situacions de risc per lesions molt greus, sí que són situacions de risc doncs, per lesions més lleus. Aleshores, una manera que tenim de minimitzar l'impacte que ens genera això aquí al servei d'urgències, que ja últimament la gent hem patit esperes molt llargues per poder ser atesos, doncs és probablement d'apropar una mica l'hospital a el que seria els espais més propers on es desenvolupen les festes. Hi haurà dues infermeres, a part d'això que estaran ajudades doncs, amb tècnics sanitaris que tenen allà una ambulància que ens permetrà establir el feedback o la comunicació directa amb l'hospital i estarem íntimament relacionats doncs, amb els cossos de seguretat, per suposat. I a part d'això també hi ha un sistema informàtic que estarà comunicat i una via telefònica connectada explícitament totes les hores amb el servei d'urgències. Les lesions tractades en aquest tipus de punts sanitaris solen ser de caràcter lleu, ja siguin per intoxicacions etíliques o per agressions físiques, majoritàriament. Segons Tanés, en els últims anys han detectat com les festes d'altura han madurat en comparació a altres èpoques, fet que ho demostra és que l'any passat el punt d'assistència sanitària de les 61 persones ateses cap no va ser tractada per una lesió greu. L'horari del punt d'atenció sanitària serà de 8 del vespre a 6 del matí. És el moment de fer una pausa. A la tornada anirem fins a la seu del setmanari La Comarca, que aquests dies està de festa. La revista celebra el llançament del seu número 2000 amb un acte especial. Després d'una pausa els explicarem com serà aquest esdeveniment. Fins ara. A les festes d'altura, les entitats tenen un pes especial a l'hora de confeccionar la programació. Enguany n'hi haurà una que s'estrena, és el Faràndula Racing Team, que agafa el relleu per fer-se càrrec del Ball de l'Hora. Les festes d'altura 2019 viurà l'estrena d'una nova entitat, reconeguda ja per la ciutat d'Olot, sobretot pel jovent, la Faràndula Racing Team. El grup el van formar 5 persones i l'evolució de l'entitat és clara, ja que en el seu acte més famós, el Quinto Crucis, acull centenars de persones. Bàsicament sí, va començar sent algú molt privat pels nostres amics, però bueno, vist l'èxit que hi havia i que la gent doncs, tenia ganes de fer-ho com cada any i així, hem anat augmentant de places, per dir-ho, exacte. Enguany tenen l'oportunitat de fer-se càrrec d'organitzar el Ball de l'Hora de les Festes d'Altura. Bueno, seguirem una línia continuista, per dir alguna cosa. O sigui, el que ens van ensenyar ells ho seguirem una mica, per dir alguna cosa. No volem perdre com l'essència del Ball de l'Hora. Això sí, canviarem d'horari. Ara, els últims anys, es feia com abans de mitjanit o així, i apostem aquest any doncs, per passar-ho una mica més tard. Així, ja amb si acabem d'animar una mica la gent i tot això que està pel carrer. L'objectiu principal de la Faràndula Racing Team és implicar-se en els actes i les festes que es celebrin a la ciutat d'Olot.
El grup, format per 5 joves, ja compta amb 20 membres que ajuden en tot moment a organitzar l'entitat. Què tal el cap de setmana? Genial! Em vaig aixecar tot enèrgic. Vaig fer una ullada a les meves xarxes socials. Vaig cuidar els bonsais, em vaig dutxar... Vam encarregar una mica de menjar i després musiqueta de tranqui. I tu? Bé, ja saps, una cosa semblant. Foreco Sport, totalment equipat per 105 euros al mes. Per als que fan del cap de setmana una cosa extraordinària. Garatge Central, concessionari oficial Ford, us ofereix els esports. El mercat de fitxatges s'ha tancat per a la Unió Esportiva Olot i per a tots els equips del grup tercer de la segona divisió B. Aquest any hi ha hagut molt de moviment a les oficines del conjunt olotí, potser més de la que esperaven. El director esportiu Sergi Raset ha intensificat la seva feina durant aquest estiu. Fins a 10 jugadors han arribat a la capital garrotxina durant el mercat d'estiu. Un reforç de la porteria procedent del Girona, Marc Vito. A la defensa s'ha fitxat el central Arnau Comas, cedit pel Barça B. També han arribat José Antonio Soler i Joel Arumí. Aquest últim segurament sortirà cedit. L'únic migcampista fitxat ha estat Albert Vivancos. On hi ha hagut més moviments ha estat a la davantera, amb l'arribada d'Álvaro Salinas, Peque, Natario, Kilian Gran i Joel Arimany. Jo crec que amb l'arribada d'en Soler per bandes doncs, tenim diferents alternatives. A darrere amb l'arribada de l'Arnau també, a davant amb l'arribada de Salinas... i Peque ens han acabat de dotar de l'equip de diferents propostes, per tant, content. T'haig de dir que sí, que ha sigut un estiu molt més mogut, molt més dur del que em pensava. En l'apartat de les baixes no seguiran a la Unió Esportiva Olot Cosme, Alfredo, Ginart, Dembo, Guzmán i Marc Mas. El porter Guillem Secrés disputarà la temporada amb el filial olotí i Jaume Pol ha finalitzat la sessió i torna al Real Club Deportiu Mallorca B. I l'hoquei Olot es troba en plena pretemporada. Aquest dimarts va jugar el primer partit amistós davant la seva afició contra un rival de nivell, el Vic, de l'Hockey Lliga. Els de Jordi Costa van perdre per 1-4, però van mostrar traces de joc ofensiu que volen aplicar durant el curs oficial. Velocitat amb joc combinatiu per arribar el més aviat possible a la porteria contrària. Són algunes de les idees bàsiques que vol aplicar l'hoquei Olot aquesta temporada i que es van poder veure en el primer partit de preparació que han disputat al Pavelló Municipal d'Esports. Prop d'un centenar d'aficionats olotins van gaudir d'un amistós contra un rival d'entitat, el Vic d'Hockey Lliga. El resultat va ser 1-4 en un duel on els dos entrenadors van constatar els avenços de les seves plantilles. Aquests partits són més cares per agafar ritme, agafar rodatge, que els jugadors es coneguin una miqueta més, provar algunes coses que hem anat entrenant aquests dies i el que sí que, clar, tenen un rival d'Hockey Lliga, dues categories per sobre, t'exigeix moltíssim i et fa penalitzar moltíssim aquests petits errors de desajustos. No, cap conclusió, simplement veure els jugadors, veure com es desenvolupen fora dels entrenaments analítics i a veure com es desenvolupen això en un partit, amb una exigència diferent. Hem vist un partit correcte per les dues parts, s'ha vist una mica la diferència de categories, però bueno, jo crec que han competit tots dos equips bé. El partit suposava el retorn de Quim López a Olot. L'entrenador va passar 4 anys dirigint la plantilla garrotxina, amb qui va assolir l'ascens històric nacional catalana ara fa 5 temporades. El bo és que això, que l'historial que vaig deixar jo doncs, ha tingut continuïtat, hi han hagut molts jugadors doncs, que eren juvenils o infantils quan jo vaig marxar i ara ja estan al primer equip. Per tant, l'evolució és correcta i orgullós d'haver format part d'aquesta evolució que ha tingut l'Olot. L'hoquei Olot disputa un altre partit de pretemporada aquest mateix dimecres a la pista del Barça B. L'olotí Adrià Moreno s'ha alçat aquest cap de setmana com a campió de la 64a edició de la Volta Ciclista a l'illa de Tenerife, després que l'any passat se li escapés l'última de les etapes. En aquesta edició ha estat guanyador de dues etapes i de la general, la Volta, que és una prova ciclista organitzada per l'Organisme Autònom d'Esports de l'Ajuntament de la Laguna, consta de 4 etapes amb un total d'aproximadament 230 quilòmetres i recorre diversos municipis de l'illa. Saps que a la Mútua General de Catalunya els més petits poden millorar en matemàtiques i fins i tot celebrar el seu aniversari sense cap cost? Informa-te'n.
El setmanari La Comarca està de celebració aquests dies. Dijous celebren el llançament de la revista número 2000, complint 40 anys, que celebraran aquest dijous a l'exterior de la seva redacció amb música i bon menjar. Que un mitjà de comunicació local compleixi 40 anys ja és tot un mèrit i per aquest motiu el setmanari La Comarca d'Olot celebrarà aquest dijous una festa d'aniversari per celebrar els 40 anys del naixement de la publicació i l'arribada de les 2.000 revistes. Aquest mitjà de premsa escrita va néixer per la transició i ha arribat fins als nostres dies. Un punt d'impàs o d'inflexió notable en la revista va ser el 2015, quan ens vam quedar de 6 professionals a 2, quan havíem de saltar a color, quan vam haver de canviar d'impremta, quan vam haver de canviar de disseny, quan vam canviar de local, és a dir, vam canviar pràcticament tot, ho vam regirar. Ja queda molt lluny en el temps, perquè anem molt ràpids, però realment en aquell moment, i fer una transició sense deixar de sortir cada setmana, perquè no és un negoci que tanca, baixa la persiana, té un mes per fer obres i després s'obre. El número 2000 comptarà amb més de 200 de pàgines, on s'hi podrà trobar des de diferents portades de Nadal i festes d'altura a la pròpia història del setmanari, que actualment hi treballen una dotzena de persones, a més de col·laboradors externs i voluntaris, i que al llarg del temps hi ha plasmat les paraules del voltant d'unes 200 persones, comptant col·laboradors regulars. El número 2000, en portada de pell de pressa, que es titula Celebrem-ho amb tots els sentits, i és que la festa tindrà lloc a l'exterior de Can Patxinc, la seva seu, i s'hi podrà menjar d'allò més bé i escoltar música. És una festa en què no hi ha parlaments, hi haurà un tast per menjar un entrepà especial que hem fet per l'ocasió, una beguda i després un concert de Paula Valls que començarà a les 9 i prèviament a partir de 7:15 s'obren portes perquè tothom que vulgui menjar i beure abans ho pugui fer tranquil·lament i posteriorment del concert també hi haurà la possibilitat de menjar i beure. Quin ha estat el secret per arribar fins aquí, però? Intentar ser necessaris. Saps que a la Mútua General de Catalunya els més petits poden millorar en matemàtiques i fins i tot celebrar el seu aniversari sense cap cost? Informa-te'n. Acabem, com sempre, amb un últim apunt pel temps. Avui és un dia assolellat i amb calma, on el mercuri fregarà els 30 graus. Demà dijous començaran a aparèixer núvols de tarda amb la possibilitat d'algun xàfec, sobretot al sud de la Garrotxa, farà baixar una mica les temperatures. El nostre company Lluís Mi Pérez els donarà els detalls d'aquest pronòstic tot seguit a l'espai del temps i veiem les possibilitats de precipitació. Abans, recollim el més destacat de la jornada. La comarca tanca la temporada turística d'estiu amb bones dades, segons Turisme Garrotxa. El juliol i l'agost hi ha hagut una ocupació d'un 71% als allotjaments. Per tipologies han destacat els càmpings, amb un 90% d'ocupació mitjana. L'Ajuntament de Castellfollit vol emprendre l'adequació de la zona esportiva. L'any vinent espera millorar l'aparcament de la piscina. Aquests dies el consistori ha reasfaltat 3 carrers del municipi. Un any més, el Servei d'Urgències de l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa habilitarà un punt d'assistència mèdica al centre d'Olot durant les 4 nits de festes d'altura. L'objectiu és poder tractar aquestes persones que ho necessitin per evitar saturar el centre hospitalari. L'hoquei Olot es troba en plena pretemporada. Ahir van jugar el primer partit amistós davant la seva afició contra un rival de nivell, el Vic d'Hoquei Lliga. Els de Jordi Costa van perdre per 1-4, però van mostrar traces del joc ofensiu que poden aplicar durant el curs oficial. Els recordem que poden mantenir-se informats de tota l'actualitat a la Garrotxa consultant les xarxes socials d'Olot Televisió i el portal informatiu garrotxadigital.cat. Seguim informant-los a l'actualitat més pròxima. Adéu-siau. Hola, què tal? Bon dimecres. De moment el temps les últimes hores ha estat ben tranquil i la perspectiva de les immediates hores també serà d'un temps completament estancat i calmat. Com era el cas d'ahir, aquesta imatge tranquil·la, amb aquesta lluna creixent que podia copsar la Mercè Reixac des d'Olot, n'és una bona mostra. Unes temperatures, a més, que en aquests moments s'estan enfilant una mica més que no pas ahir a aquesta hora. Hem de dir que aquesta tarda i vespre el temps seguirà sent molt tranquil, per tant, tarda i vespre de dimecres, de pocs núvols, d'absència de tempestes i, sobretot, d'unes temperatures més altes. Arribarem a fregar
als 30 graus de màxima a la zona baixa del Fluvià. Ara bé, quan entri la nit, baixaran en picat les temperatures. De cara a dijous al matí, alguns núvols ja començarem a tenir a la nostra comarca. No gaire destacables, hi haurà marge per grans clarianes, però vaja, el cel completament net no el tindrem. A més, dijous a la tarda sí que els núvols creixeran amb molta més força. Torna a arribar a una zona que es diu inestable i farà formar nuvolades que acabaran deixant alguns ruixats, sobretot al llarg de la tarda i de la zona d'Olot cap al sud, aproximadament tota la vall d'en Bas, la zona del Puig de Calm, l'àrea de la vall de Mieres, la vall de Llémena, també al sud de la Serra de Finestres. Aquí és on hi haurà algun ruixat una mica més intens, amb alguna tempesta i tot. Quan més cap a l'Alta Garrotxa, núvols també que creixeran, però menys possibilitat de ruixats. En qualsevol cas, tampoc estarà tota la tarda de dijous plovent, i en els llocs on comenci a ploure sí que baixaran les temperatures. Per tant, demà, un ambient que no serà tan suau com avui. Les màximes ja quedaran 3 o 4 graus més baixes que les d'aquest dimecres, i com a molt assolirem els 26-27 graus en el cas de Besalú, 26 cap a Olot o Sant Joan les Fonts, 25 graus de màxima a la vall de Bianya. Allà on vagi plovent, la tarda acabarà quedant fresqueta. I les mínimes estaran entre els 13 i els 16 graus a la majoria de municipis, uns 14 graus de mínima a Olot, 13 cap a la vall d'en Bas, 15 graus, per exemple, a Santa Pau. A la resta de la demarcació, dijous que portarà tempestes de tarda, sobretot a l'interior de Girona, cap al sud del Ripollès, a gran part d'Osona, les muntanyes de la Selva, també cap al Baix Empordà, ja avançada la tarda, alguna tempesta més intensa. Baixen una mica les temperatures i es reforça la tramuntana. I a casa nostra, i també molt important saber-ho, les festes d'altura començaran amb molta més tranquil·litat. De cara a divendres, un temps que no portarà pluges, algunes nuvolades a la tarda sí, i sobretot una davallada clara de les temperatures. El matí serà força fresquet, també el matí de dissabte, i dissabte amb una jornada bàsicament tranquil·la. Tranquil com ha estat el panorama de les últimes hores, també en d'altres indrets de Catalunya. Una imatge que ens envia la Pilar Barceló, des d'Abrera, en aquest cas, a prop de Barcelona, aquesta posta de sol ben encesa ahir a la tarda per aquests cirrus que hi van aparèixer. I per últim, tampoc s'ha salvat d'aquest sol l'alta muntanya, una imatge del Pedrafort que ha vist des del Moixeró, que ens envia en Jordi Rovira, també ens testimonia aquesta absència de núvols i aquesta atmosfera molt transparent. Ja diem, demà a la tarda sí que hi haurà algun patac d'aigua, sobretot al sud de la comarca.